Una sentència obliga l'Ajuntament de Sant Lluís a pagar 1.300.000 euros per enderrocar l'hotel Xaloc. Amb aquesta nova sentència puja fins als 14 milions d'euros la xifra total d'indemnitzacions que ha de fer front al consistori per mort de resolucions judicials. La més elevada són els 11 milions d'euros que haurà de pagar la promotora Orfila SL i que suposen hipotecar durant els pròxims 15 anys les arques municipals. Els serveis jurídics de Sant Lluís treballen a consciència per estudiar la possibilitat d'apel·lar les dues darreres sentències que obliguen a pagar més d'un milió i mig d'euros a l'Ajuntament. La darrera, la resolució que condemna el consistori a indemnitzar amb un milió i mig d'euros els propietaris de l'hotel Xaloc per l'esbocament de 18 apartaments d'aquest complex i que es coneix només un dia després de la resolució que obliga el consistori a indemnitzar amb 325.000 euros l'empresa BB Serveis pel concurs de la gestió del geriàtric municipal. Respectant les sentències judicials, el que passa és que, clar, mentre no hi hagi una valoració exhaustiva d'aquestes sentències per part de serveis jurídics, clar, l'equip de govern no es pot pronunciar a veure quines serien les opcions. Ara, el més normal és que intentem apel·lar i recórrer. Un mal de camp més afegit a la compensació econòmica que la justícia obliga a pagar la promotora Orfila SL després que el pla territorial frustrés les seves expectatives urbanístiques a Sant Ganxo. 11.700.000 euros que l'Ajuntament desemborsarà en 15 anualitats de 780.000 euros en pagaments trimestrals. A tot això s'ha d'afegir un altre front, la sentència que condemna l'Ajuntament a indemnitzar l'empresari Lluís Anglès per l'esbocament del xalet de Binifadet que el consistori ha recorregut davant el Tribunal Suprem.